Bones tardes. Tornant-se aquí amb una altra dosi de mallorquins de potat. La cosa està remoguda, la calor ja empeny i el concurs de passes de fase segueix vigent. Igual que la resta d'equip, sempre aquí com un clau. A la part dreta, un home que ja l'han cridat d'interior per segon quin comentaris que ha fet. Joan Martorell, no mos fiquis dins problemes, A l'enrevés, Pet Toni, vull que mos fiquem dins problemes, dins el bullit. Troc que estem seguint poc crític, mos estem aburgisant, la gent espera més de nosaltres. Gràcies per convidar-me. I a la part esquerra, un home que rebutja el Ministeri de Ciència i Innovació per poc innovador. Guillem Balomà, més en bones, no? Bones tardes, Pet Toni. Bones, Joan. I en canvi, enmig, la crítica personificada, menys en Armengol, que li té el cor robat. Pet Toni mestre. Roig, És una debilitat. És una debilitat. Senyores i senyors, començam. Això és Mallorquins de potada. Mallorquins de potada. Hola, lots, com esteu? Bones, Pet Toniet, molt bé. Bones tardes. Mem, vull dir que m'he trobat un poc a la introducció, però perquè dir el nom Armengol m'ompl d'il·lusió, d'emoció i no me surten les paraules. Guillem, no me llevis el meu crash, que l'Armengol és el meu. En què dir, jo, la debilitat la tenc jo cap a ella, independentment del partit que representi, les polítiques i tot, però ho és. Allò també me passa el mateix quan dic Armengol. Me pega un tremolor i com una por. és com, saps, que com que ja ve una altra crisi. Saps què t'ho vull dir? Me sento així. Però què dius? Si l'Armengol és la madre de dragones de les Illes Balears. Jo crec que tens un problema al vespre i ella ve, te tapa en la manteta i te conta un cuento. Sí, no, cuentos en sap contar. Estic completament d'acord. És que tots els carrenolos que cuentos els dominen molt bé. Bé, perdona, mallorquí rondades. Bueno, primer de tot, lots, vos tenc una notícia dolenta preparada. Però aquesta notícia és de sanitat? Està xerrant aquí que han d'iniciar la teva secció de Saber i Vivir? Sí, però hem iniciat la secció de Saber i Vivir. Me deixes fer la presentació, que ho fa superdido. Vinga, va, dali. Vinga. Pues, senyores i senyors, aquí tenim secció de Salut i Força amb Pet Toni Mestre, doctor en procés. Endavant! Saber vivir, saber vivir, saber soñar, saber amar, saber vivir. Molt bé, estope. T'ha agradat? M'ha encantat. Gràcies. La cosa és que fa unes 20 hores han publicat el major estudi que s'ha fet d'hidroxicloroquina, que és el que du el palo i ha resultat que no és beneficiós pel Covid i, a més, té més mortalitat. Per tant, tots aquests mallorquins que pensaven que teníem la solució en el problema, crec que matarem més pacients que no en salvarem. Pet Toni, puc fer un xiste, per favor? Xerec, però bueno. Dale. Quina puta merda. Jo vull afegir que me n'he endut un bon palo. Joder. Bueno, després d'això corramos un tupido velo i anem a altres coses. Vull dir, crec que en Donald Trump va sortir dient que era això el que se ficava. Ara que ho has dit, m'ha sonat la història. Sí, és vera que en Donald Trump volia... Sí, ho va manifestar, que la gent se posés hidroxicloroquina. Sí. I el seu conseller del tema del Covid i tal, que és una eminència en epidemiologia i no sé què, estava de fondo tapant-se la cara, dient que no en so cap, com si, mare de Déu, un altre pit, tornarem a tenir gent intoxicada d'urgències. Tirant per aquí, vull dir, Guillem, tirant per aquí d'aquestes notícies un poc qüestionables, vos he preparat un joc de titulars
que n'hi ha que són reals i n'hi ha que són falsos, i vosaltres m'heu de dir si són reals o falsos, sobre les desescalades, sobre fases, l'actualitat d'ara. Vols mica de presentació, també? I ja tirant la casa per la ventana, avui. Ja que jo t'he fet una presentació tan xula, no espero menys de tu, Vinga, perfecte. I ara, el moment que tots estàvem esperant. La secció de Joan Martorell. Serà un titular fantasma? I'm walking on sunshine. I'm walking on sunshine. Què te pareix, còdigo? Flipant. M'agrada la secció, que tothom estava esperant, no l'havia fet cap pic, però està bé. Vale. Perfecte. No, Dale, però dale. vàrem fer un pic que és de els anuncis antics. Sí, Que Sí. també anava és per vera. aquí. És vera. Toques molt lo del titular fantasma o de la història fantasma. Podem dir Sí. que ets un poc fantasma. Avui està porquer. brillant, en Guillem. Avui sí, avui, va. avui no estic fi, la veritat. Puc començar? Dali. Pues el primer titular diu així. Se podrà anar, durant la fase 1 a Mallorca, se podrà anar a un altre poble en bicicleta sempre que sigui a berenar o de compres. No per passejar, a berenar sí. Jo dic que és vera. Jo crec que sí. Hombre, jo crec que no. Jo crec que no, perquè berenar tu que teva. No és una necessitat essencial. No, Pues- però hi havia una incongruència. Jo me'n recordo que hi havia algo que podies anar a menjar, però no podies anar a passejar a qualsevol hora. Pues, Petoni 1, Guillem 0. Aquesta notícia Vamos. és real. Vamos! Putes escarrones no saben fer ni lleis. Ja, són una vergonya. No vull tirar perquè se m'està casillant, però... La següent notícia diu així. Diu, de partir de dilluns passat, estem xerrant, se podrà anar a pescar i caçar. Entràvem, com diguéssim, la fase 1.5. Però, de partir de la fase 2, se torna a prohibir. Jo crec que és vera. Jo crec que és vera perquè els caçadors se puguin relaxar. És a dir, que tinguin una setmaneta d'anar a pegar tirs allà on vulguin i després tornin a casa seva més tranquil, més relaxats per passar a la fase 2. Jo crec que no. Jo diré que no. Pues, Oli. aquesta Puntito. notícia, per surrealista que pugui parèixer, és verídica. I la pròxima notícia diu, segons una enquesta que ha fet el Diari de Mallorca, segons una enquesta que ha fet el Diari de Mallorca, la gent ara s'està rentant bé les dents, perquè d'ençà del desconfinament, en la mascarilla, la gent està sentint més el seu propi mala boca, mal aliento en castellà, no sé com se diu directament en mallorquí. Pot ser, perquè jo avui he anat a comprar i durant les 2 hores que he estat per dins el súper, en el final ja m'oiava del meu propi olor. Per tant, jo crec que sí. Jo crec que la història és vera, però així com han llegit m'ha donat la sensació que t'estaves inventant un poc. Per tant diré que no. Pues, en Guillem ha guanyat. Ole! Ah, Que m'agrada de guanyar, que m'agrada. A tots els fabricants de Colgate i odontòleg, que sé que moren senten moltíssims aquest podcast, estarien molt contents que la notícia fos vera, però desgraciadament, ojalà ho sigui, però jo l'he inventada. Bueno, pues ja. I ja que en Guillem ha guanyat, podem donar per finalitzat aquest joc. Que no tornen a jugar a punt. Ja està. Fus. I xerrant ara que ha dit ara la notícia de les mascaretes. Allà he vist que a Mallorca hi havia ajuntaments que donaven mascaretes gratuïtes, no? Hombre, Efectivament. Entre els de Llubí, que ara Rotgets se coneix que han despilferrat amb mascarilles. és una vergonya.
És una vergonya. Quan se nota Cada- que gasten dobbers que no són seus. Cadascú que compri la seva que no donin pensar, que a més jo no la vaporaré, una mascarilla de rotgets. A lo millor m'ocorrirà del coronavirus, però m'aferrarà el virus pesamero. Què te vull dir? Que tenen unes idees, bueno. Hauríem d'haver vengut en la quatre imparrada. Saps què t'ho vull dir? Això està més guapo. Diuen que aquestes són reutilitzables, que s'han de bullir. I el tocar bullit se pot aprofitar per fer brau. Els rotgets mos tornen a l'edat mitjana. Digue-ho, Joan, digue-ho. És que m'ho tornen. Vull dir, jo sabia que la mascarilla és de rotgets, no només l'he bullida, l'he posada dins olla a pressió. Saps? I així. Per si té... Exacte. Lleixivет, olla a pressió i 2 hores de bullir en sèrio. Així li fugirà aquest virus rotget. Claro. És molt millor sortir en la bandera d'Espanya i en cotxes al mig del carrer. Jo també ho trobo. Molt millor. Bon va parar. Sí, per tot. Per contagi, per tot. Només vull dir que l'aigua de la mascarilla que has bullit no la tiris a les plantes. Te sortiran plantes del PSM. És alerta. Seran plantes independentistes. Claro. S'haurà d'anar a dur a Barcelona. En 2 dies te demanen la independència i surten de dins el test. Sí. Independència de Folgueres. T'imagines? Ja ho tenc. Dic, no volem Folgueres, que siguin estrangeres. Bueno, i en tot el tema aquest, vosaltres que supos que heu anat ja per davant a la mà o això, se veuen menys turistes, Mallorca per que nostre definitivament o segueix la cosa igual? No se'n veu ni un de turista. Ja hi vaig anar i ara d'aquí pot segurament hi torni a veure si poden pescar, ja que la fase d'or no tornen prohibir. Aprofitarem encara la fase 1.5. I no se veu absolutament res de turisme. Els 4 mallorquins que poden anar a passejar, perquè una altra cosa absurda. Ara pot anar a pescar, però encara no pot prendre el sol. Així és que te vegin en la canya i que no te vegin fora camiseta prenent el sol esperant si piques peix. No, perquè crec que se considera anar a pescar com a activitat esportiva. També tu pots anar a córrer per davant la playa o nedar, però el que no pots fer és recreació, és a dir, prendre el sol, estar en la això. A nedar no se pot encara, Jo vull Nedar posar... com a activitat esportiva crec que sí que se podia. A lo millor un esportista professional, però com a activitat lúdica no se pot. De moment No, com a lúdica, no. Jo vull parar una queixa i dir que si es pescar és activitat esportiva no hauria d'estar permès dur cervesa mentre se pesca. És a dir, tots els pescadors han de passar un control de gelareta i dins la gelareta hi ha d'haver cucs, hi ha d'haver ams, però no hi pot haver cerveses. Jo crec que és el més just. Sí. Estàs flipadíssim. Un pescador fora cerveses com una bicicleta fora rodes. Tu pensa que un pescador de canya sempre perd més del que guanya. I el que el degrada, vull dir, és que tu si t'atures a pensar, fredament, els pescadors van a pescar perquè estan locos, perquè realment, tu pescant de la vorera, l'altre dia mateix pescàvem una catxa de langostinos, que per molt de pell que traguem ja t'han tingut pèrdues, saps? Te'n vas al Mercadona i 2 quilos de morralla que el que pescam no valen una puta merda, és per pesar els temps i el que pesques és mitja moixa, perquè el més tot són pèrdues. Jo crec que el concurs, és a dir, el deport va de qui va a pescar un capvespre i gasta més dobbers, saps el que t'ho vull dir? Però només pescant. Diu, m'he comprat aquest cebo que és boníssim, la cervesa és negra, saps? I quan tornes a que teva dius, duc mitja dotzena de peixos, però m'he deixat 40 euros en la pescada que he passat un gustet. No, però, i després el gustet que té aquell brau de fideuà del vespre quan has pescat. És a dir, que és que... També és vera que sempre mos pega la pesquera a les 8 o les 9 del capvespre. És hora bona. Clar, i després hem de sopar a la 1 del vespre, però allò no té preu. No té preu. Menges peixerec a preu de llagosta. No té preu. Te diré que anar a pescar també a les 2 del migdia has d'estar un pot sonat, perquè a lo millor quedes estat de Montserrat. No, a les 2 no, però a les 6, a lo millor tens un marge i a les 9 ja te'n pots anar cap a fer sopar. Home,
Sí, això és el que mos passa, que a les 9 anem a fer sopar i sopar a la 1. Que va, i anem a les 10 a fer sopar a les 11. Bé, perquè m'haurem d'aturar a comprar 4 coses primer. És que me cago No, en Déu. 4 coses. També s'ha de dir que a vegades he hagut d'anar a comprar peix en el Mercadona perquè no em pescar res. Però això no ho diguis públicament, que no ho sap ningú. Hombre, pescar a les 2 del migdia té un avantatge, que quan no pesques una insolació segura. Això és vera. No, i que no hi ha ningú que te faci competència. Vulguis o no, tot és peixes per tu. L'altre dia vaig anar a pescar per de vora Porta Colón. Molt guapo, Porta Colom. Molt guapo Porta Colón. I a Porta Colón, suposo que ho sabeu tots, se va gravar la icònica sèrie d'IV3 de Mossèn Capellà. Ah, sí, és vera, sí. Que Des que en Petoni és el fan número 1. Petoni, conteu. Jo sincerament crec que IB3 i la producció mallorquina o balear en Mossèn Capellà va tocar sòtil. És a dir, no se pot fer res millor. Hi havia les trames de l'Iglesi, hi havia trama política, jo disfrutava mirant Mossèn Capellà. que, per cert, una de les actrius crec que és ara consellera de joventut. Així com a dada curiosa, tampoc és que sigui res. Ah, sí? Però No en tenc ni idea. No en tenc ni idea. vaig a cercar-ho. És carrenoso. És carrenoso. Però jo el que... On una plaga. No, però jo crec que l'escriptor de Mossèn Capellà era de dretes, perquè el baldo de Mossèn Capellà era d'esquerres i era un drastre, jo crec que havia de ser de dretes, l'escriptor. Més que de dretes devia tenir sentit comú. No, però, I perquè donava joc en el capellà de dir que era antieclesiàstic i tot això, perquè les esquerres són molt, molt nostres i tot el que sigui, però el que l'Iglésia no la podem veure. jo el que me fascinava de Mossèn Capellà és la trama que hi havia entre el capellà jove i la mestra de música. Això a un poble és impossible que passi. És inaudit. És a dir, el capellà de Llubí d'una estrella tatuada en el braç i em van enxerrar 2 anys, el poble. Imagina't que un capellà s'aliàs amb una professora. Això no hi cap. Imagina't si, per exemple, el capellà de Llubí se comentés que té un interès fora de l'Iglésia. Això ho diria tothom. No se veuria. És a dir, no se podria dur. No, que va. Han engegat capellans de pobles per menys. I també... I per més, I per més, sí, també, i per més. No, però dic, també no sé si m'ho recordeu la polèmica de quan van canviar l'ofici de matís que al capvespre, un poc més hem de fer un referèndum pitjor que de Catalunya. Llubí va bullir. Les dones majors estaven que no hi cabien dins elles. Però s'ha de dir que el problema no era tant el canvi d'hora, com que el canvi se feia perquè el capellà després se'n pogués anar a donar la missa a l'hora que tocava o l'ofici a l'hora que tocava a Sineu. És a dir, el tema era que estava passant Llubí per darrere de Sineu i això no se pot veure. No ho pot mai. I això no va agradar, eh? No. Això que Llubí anés per darrere de Sineu, Llubí havia de ser el centre, sempre. Claro. Hombre, és que Llubí és el centre. Sineu el que són uns farsants. Ai, és que Sineu era el centre de Mallorca. Antes a Sineu se tenia la de llana, que se diu, allà per medir el gra, que tota Mallorca anava a medir el gra allà. Sí. Tenien... No me'n record ara del nom. Ajuda-me, per favor. Jo no me'n recordo el nom, però ve ser l'equivalent a posar la bàscula zero avui. És a dir, tenien les peses que eren el referent de com s'havia de mesurar. Espera't. Jo que som de dretes, és normal que no ho sàpiga, però a voltes com a PSMero el vostre trauran de la secta directament. De fet, cada 4 anys has de passar un examen, i si no saps segon què t'atreven. Per això, molt de ball de vot i moltes carrenors tot, però ara de la veritat no sabem les paraules tècniques. Clar. El ball de vot va per damunt de la política. No és polític. Estic d'acord, perdona. No polititzem el ball de vot, per favor, de demà. No polititzem el ball de vot. Una cosa nostra és de tots. No l'estic polititzant jo,
Que quedi clar. Hi ha gent que ja l'ha polititzat. I no vull dir noms ni anècdotes, però ho deixem fer. Igual que les xirimies. S'estan polititzant. Politilitzant. Polititzant, sí. Tornant a mossèn Capellà, una altra cosa, deixeu-me xerrar un poc de mossèn Capellà perquè és d'això. Jo, una altra cosa sublim és la melodia d'introducció, és a dir, és la cançó de mossèn Capellà, que jo trob que és una obra mestra. Completament d'acord. És a dir, Sant Jeroni de la Roca és un poble molt devot, però hi ha un val de mal cabot que l'Iglésia s'equivoca. Ha d'aguantar dos rectors i el nom de Sant Jeroni. Quan l'altre dirà el dimoni, t'endurà el dimoni per a teu i els carrenors. És a dir, és que ho té tot, representa la Mallorca rural. És que jo te diré una cosa, a lo millor me pot dir conservador, però jo estava a muerte en el capellà vell. Perquè el capellà jove... Conservador! Exacte, ho som. El capellà jove arriba allà a Sant Jeroni de la Roca com si diu ai, jo sóc Uruguai, que ven de la ciutat, ara no tirareu el porc o la cabra pel campanar. I la va prohibir, molt malament. Alerta. És a dir, se va assegurar de que ningú tirés el porc des del campanar perquè el primer episodi crec que surt ell que li cau damunt. És a dir, hi ha com un accident i no sé què, i ell esclafa el porc i se mor. Pues mira si era egocèntric, el fill de puta. Perdona. Mira si era egocèntric. No mirava per la vida de l'animal, mirava per el seu pellejo, perquè cara i cara se van encarregar. Sí. Mira'l. Dolent, jo. Ja. El capellà jove era el progrés, era la modernització. Sí, de Pacma era. De Pacma, animalista, escarrenós. No és res tan progressista com un capellà. Exacte, no hi ha res. Imagina que un poble, el progrés, hagi de venir a través de l'Iglésia, imagina't com ha d'estar aquell poble. Clar. Vegano! I una sèrie que també he mirat que he començat a mirar fa poc és Pep. Pep, per la gent que no l'ha vist, ho explico en 2 segons, és un home d'una cinquantena d'anys que està a un poble de Mallorca i que son pare és farmacèutic, però a ell no li agrada això de la farmàcia. Ell vol tenir una empresa de paratets. I en el final se disputa entre... Ell ha començat la carrera de farmàcia però no l'ha acabada i en el final almenys se queda la farmàcia si no queda i en tot això hi ha líos de faldes, de que se separen la dona, hi ha una doctora també estrangera en el poble i tot això fan un caramull. Exacte. Per la gent que no l'hagi vista, és una sèrie mallorquina, per una altra banda, bastant xereca, que tota la temporada no ha passat absolutament res i els episodis duren mitja horeta, però en una temporada, vull dir, no ha passat absolutament res. Ha començat i ha acabat sin pena ni glòria. Bueno, Joan, hem de dir que això són judicis de valors d'en Joan. Ni Guillem ni jo m'han fet responsables del que diu. La sèrie és horrible, vull dir, l'han porada per YouTube perquè no l'ha vist ni Déu per IB3. No, però les sèries... Bueno, no sé si és horrible o no, però les sèries d'IV3 hi estan a YouTube. Perquè no tenen ni la seva pròpia pàgina. No, però no veure que Pep és lenta, és un poc lenta, no acaba de... Jo tampoc m'ha acabat d'agradar, però bueno. No, sí, la defensarem perquè és mallorquina, però poca cosa més. Exacte, perquè és mallorquina. Qui I perquè hi ha de llum barrere. Qui està molt bé és el vell. Jo el vell m'agrada molt. Torna-la. Sí. Son pare d'en Pep, que és un personatge que fa a més té demència, bueno, en principi d'Alzheimer, no demència, i a veure que és molt bon actor. Sí. És que, sí, no és que estigui molt bé, Guillem, és que ets l'únic que està bé de la sèrie. Perquè Toni Gomila ni m'agrada ni me desagrada. Però vull dir, a la sèrie està horrible. Fent teatre, fent monòlegs, està bé. Però la sèrie està com el cul. Després hi ha aquell altre, que era el capellà jove de mossèn Capellà, que encara se pot salvar un poc, però com que sobreactua d'una manera que tu dius que quan Déu ja pareix un reality show en lloc de... no sé què t'he de dir. Jo m'agrada els mostatxos que li han deixat.
D'un mostatxos, perquè no se Sí, conegui que és mossèn. D'un mostatxos molt guapos. I llavors també per la part així terna i això també hi ha la nina, que la nina, pues, mira, fa gràcia. Però, home, jo crec que sou molt crítics. Pep no és una gran sèrie, però tampoc està tan malament. No és mossèn Capellà, és que estàvem acostumats a mossèn Capellà i llavors es posa en Pep i aquí, quan t'has menjat gambes, ara no te conformes en gambó. Però és que Pep no és gambó, és un pa amb oli fat. I una altra sèrie que crec que està molt bé és Mai neva ciutat, que l'estic mirant ara, Mai neva ciutat. Una cosa volia dir, Pep Toni. L'únic que se salva de Pep, que no s'ha dit això, i de vegades sí que ho hem xerrat tu i jo, Pep Toni, i en tu també crec que hi hem, que és Soda, que ha fet IB3, almenys a la integració dels homosexuals d'això, que això està molt bé. Això és vera. És vera. Ha fet un personatge homosexual, que és candidat a la balia, tal i qual, fins aquí bé. Tot el més horrible, ja està. Però amb això anava, és a dir, Pep no és la primera que fa això, perquè Mai neva ciutat, que és anterior, ha tingut personatges, de fet, un dels seus... Bé, la protagonista és una atleta, però un dels seus millors amics, que és un coprotagonista, és homosexual. I, a més, té molta trama travesti, perquè... Té molta trama travesti, perquè surt na Vivian Caova. Sabeu qui és na Vivian Caova? Ni Claro. puta idea. Claro. La Vivian Caova era un travelo de Palma, bastant famós a nivell d'Espanya, i el que me fa més gràcia d'aquest travelo és que hi ha molts de travelos que tu el veus i diuen, vale, pareix una dona, però aquest tio és un tio, que se veu claríssim que és un tio, No, Joan, és una tia. O sigui, un travesti, és una tia. El que passa que... Però si la sent xerrar, és més basta que una arada per el poblero. Bé, això és el graciós de la Vivian Caova. És a dir, que ella, en el seu personatge, que ella se considera vedet, en el seu personatge de vedet no amaga gens, la seva manera de xerrar de poble, que és de l'alqueria blanca, o no sé d'on és, i xerra de poble i és com una mallorquina molt arrelada, però és travesti. I jo em fa molta gràcia a Vivian Caova. Un parell de coses primer de tot. Travelo pot ser que sigui un pot despectiu. És a dir, no ho he volgut dir abans, però quan he dit que ho repeties 4 o 5 vegades he dit, a lo millor sí, la gent no s'ho pren tan bé. I després... Travelo no és despectiu? No. Sí que ho és. I després, tu pots ser travesti i no sentir-te dona. Una altra cosa és que siguis transexual. M'has tomat tot No, ella se sent dona, perquè a les entrevistes i això que ha fet, que jo ara n'he mirat un parell, ella és a dir, se sent una dona. Vale. Bueno. Lo traten en gènere femení. I en Falella se sent home o dona? Conta, no ho sé. Conta, na Vivian Caova conta en la sèrie i després he vist que era vera que va fer una paella en el Susan Sarandon als Estats Units. Perquè va anar als Estats Units, se va trobar a Susan Sarandon i li va fer ella volia menjar paella i diu, no passis pena, a comprar, però se va trobar que, clar, que als Estats Units tot estava al lata. I va comprar, no sabia que comprava, i va comprar un paquet de pollastre congelat. Però van resultar que eren carcasses. que no era carn de vera, que no era carn així bona. I va fer la paella de carcasses. Diu, i pensa, se va xupar carcasses dues hores. Jo, abans d'entrar en la xerrada de lo de la paella, has dit que se va trobar en el Susan Sarandon. Se'l va trobar pel carrer i va dir, anda, mira, vol que et faci una paella. No, crec que és que na Vivian Caova crec que ha anat bastant per Nova York i tal. I, de fet, ella va dir que va ser la primera que va cantar la Xivilda a Nova York. Ella, un dels seus espectacles, canta la Xivilda i la cantava per Nova York. I sabeu que se feien gent famosa d'allà. I una de les quals tenen Susan Sarandon. I li va fer una paella de carcasses de pollastre. Joder, no? Deu ser més famosa per allà que per aquí, perquè per aquí molta gent ni sap qui és. Hombre, a IB3 això ha sortit bastant. Sí que ha sortit.
supos, no ho sé. Sí. Però Però bé. bé, lo d'en Falete no mos ho vau respondre. No te sé respondre. En Palet és un home a part. Palet Però és que no està clar, vull dir, segons diu la llegenda, el formulari se va posar sexo, hombre, mujer, otros per mort d'en Falete. Sí, segur. Sí, Perquè- claro, Ivan, sí. Sí. Perquè sempre que anava a demanar feina posaven hombre, mujer, Sí. i de va por ahí, no lo tengo claro. I de partir d'aquí... Segons la llegenda que t'has muntat tu dins el teu cap. Claro. Exactament, sempre m'ha fet gràcia, però no, ell mai s'ha definit. És un ésser viu, està bé. Jo m'agrada el tio que va tenir Ajuda-me. la idea de convidar en Falete a Splash famosos a l'aigua. Espectacular. Si cal convida a fer Splash gros, via de Sant Falete. Sí, aquell home a la reunió de producció va pensar com posem el xiste dins aquest programa. I van dir, hòstia, en Falete tirant d'un trampolín de 10 metres cap a dins l'aigua. A lo millor hem de comprar 2 tonelades o 3 més d'aigua. Sí, però el xiste hi és, la broma és. Vull dir, jo des d'aquí vull recomanar, si qualcú està trist i té un mal dia, que se pori aquest vídeo. Anima fijo. És que heu de pensar que el programa no se podia dir Splash famosos a l'aigua i després tots estiguessin més prims que un fil i claro, no hi hagués hagut Splash. Per tant, perdia sentit el programa. Clar, també és vera. El que passa que aquell dia van passar pena. Jo crec que... Me feia gràcia això d'Splash, perquè al mateix temps feien el mateix programa Antena 3 i Telecinco. A un se de Splash, famosos a l'aigua, i l'altre se de Mira qui en salta. Ah, sí? No ho sabia, això. Sí. Me feia gràcia aquest temps. Crec que també va anar a Mirar qui en baila en Falete, no? Pot ser. Pot ser. Crec que Però... crec que sí. Crec que ha tocat moltes coses. Sí. Però bueno. Bé, en Palete sap ballar, se suposa, no? Sí, però més flamenco, no? Ell canta molt bé, o ella canta molt bé. Què és ell? No el canvio ell, no ho sé, ell canta molt bé. No, Però... com es diuen ara aquests progressistes que no posen gènere? Saps què te dic? Que ara està malament dit ell o ella. No, està malament dir guapo, per exemple. O dir monitors si te refereixes a tots. Saps el que t'ho vull dir? És igual que aquelles dues, te'n recordes? Aquelles putes dues loques que sortien de ser gallines violades. Me'n recordeu? Joan, no em crida violar gallines. No Sí. és com que vulguin tocar ara. Exacte. No és, crec que, de fet, ja duim 32 minuts i és hora de despedir el programa. Antes de que el Joan torni a treure un tema delicat i que faci les seves valoracions, m'estic més acabar aquí per la salut Vale. de tots. I això, Joan, això és censura. La censura no. Ja ara d'aquí me compromet amb els pots oient que mos queden que en el pròxim programa xerrarem de les gallines violades. Almenys jo. Vosaltres, si no voleu seguir rotllo, no me seguigueu. Però això no se pot silenciar. Les gallines violades en xerrarem. T'haré tota frase que comenci per gallines. Bueno, Aldots, si no teniu res més que dir, i xerda més per en Guillem, per tu no, Joan. Gràcies. Ho despedim aquí i mos veiem la setmana que ve. Au, idò. Una pesada molt forta i fins la setmana que ve. Moltes gràcies, adeu. Vinga, adeu. Acabant com cada setmana amb la meva reflexió. Einstein va dir: de dues coses estic segur, de que l'univers és infinit i l'estupidesa humana també. Però després va dir: bé, lo de l'univers no estic segur, l'estupidesa humana sí. I jo també cada dia estic més convençut. Moltes gràcies i fins la setmana que ve.